Benvinguts i benvingudes al nostre canal. Som en Xavier i la Mercè, un parell de somiatruites amb moltes ganes de viatjar amb la pelotilla i fer realitat els nostres somnis. Darrera setmana de vacances i deixem enrere la comunitat d'Aragó per tornar a Catalunya. Bon dia, somiatruites. Bé, de fet ja són les 8 del vespre. Estem a Vinaixa. Aquest matí estàvem a Sos del Rei Catòlic. Avui és dissabte. En teoria, dilluns havíem d'estar a Mataró. I hem decidit fer via i venir aquí fins demà, perquè aquí hi ha una piscineta al costat, l'àrea amb llums està superbé, fins que ens hem assabentat que tenim més dies de vacances. Au! I ara no sé què farem. No estic explicant. No sé què farem. Tenim més dies de vacances, fins dijous, fins dia 17, i ja veurem on anem. Demà, per això, ens quedem aquí. En Xavier va super barbut, fa 3 dies que no s'ha fet. No li puc fer un petó perquè rasca. Ai. Vinga, a Vinaixa no us ensenyo perquè hi ha un vídeo per ahí de fa temps. Un, i ja està. Vale? Apa, continuem. En el vídeo que tenim de Vinaixa, l'església estava tancada. Ara hem pogut entrar, m'han ensenyat una capella i ens han dit que per aquí hi ha una capella on podem entrar. I el curiós d'aquesta església, que clar, amb el vídeo no s'aprecia, és que fa pujada. O sigui, els bancs al principi estan més avall que els bancs del final, de que estan més a prop de l'altar. L'església de Sant Joan Baptista llueix al seu interior una reproducció a mida real del retaule dels Sants Joans. El senyor que tanca la porta de l'església va dir que podíem entrar a aquesta capella, que ens enguessin les llums. Em sembla que és com la casa del mossèn, no tinc clar. Us l'ensenyo. Es tracta d'una capella molt senzilla, que possiblement sigui d'ús particular, amb un únic banc arrambat a una de les parets. I al vespre, un bon sopar al bar de la piscina. Bon dia, somiatruites. Avui toca piscina. Costa 4 euros d'entrada per tot el dia. I al costat, l'àrea d'autocaravanes. Em sembla que avui només ens bellugarem per anar a dinar. Bon dia, somiatruites. Estem a prop de la Ametlla de Mar. Ens queden, poquets dies de vacances i hem decidit venir a passar el dia a la platja. Ens l'ha recomanat un amic, en Toni, un petonàs, des d'aquí. I bé, ara anem a veure-la i us l'ensenyem. Bé, potser no us l'ensenyo perquè diria que és una platja naturista, però per poc que pugui ho faré. Fins ara! Estem a la Cala Xulín. Però avui no dormirem aquí, doncs hi ha un senyal de prohibició. Però hem passat un bon dia de platja al matí i a la tarda passejant pel camí de ronda.
i de l'Ametlla de Mar ens n'anem a Creixell, concretament a l'àrea 340 que coneixem prou bé. Bé, de fet, la nit l'hem passat a les tres cales de l'Ametlla, que no ens ha entusiasmat gaire. Sobre l'àrea 340, a l'estiu ens agrada estar a la zona de la Pinera, a prop de la Nacional. Si has guanyat i tot, que la vas queixant. Sempre fas igual. Tenia dos uns grocs i dos uns vermells. Dos uns grocs i dos... Uns vermells. I què? Perquè no podia faltar res. I has guanyat. He guanyat. Què estàs demanant? Després de 10 dies de viatge, ja toca fer la bugada. L'àrea 340 té tres zones diferenciades. Aquesta és la del mig, amb places enormes i força ombra, ideal sempre i quan no et toqui al costat de la via. Això és el xungo d'aquesta zona. No hi ha molta freqüència, però clar, si estàs aquí, se sent una miqueta. Deu segons. I passant un pas subterrani, arribem a la zona més propera a la platja, però amb molt poca ombra. Bon dia, som a Trotas. Que dur ser l'aigua. Bon dia, som a Trotas. Estem a punt de marxar de l'àrea 340. Tenim metge, bueno, jo tinc metge a Mataró i després anirem a un altre destí a acabar de rematar aquests 4 dies de vacances que ens queden. Ens veiem. Fins ara. Tens metge i tenim paella. Això, tinc metge i tenim paella. I de Creixell fins a Viladrau, amb una parada tècnica a Mataró per una visita mèdica. A Viladrau coincidim amb en Xus i la Susana, amics autocaravanistes des de fa un parell d'anys. Bon dia, senyor Truitas! Estem a Viladrau, a la província de Girona, comarca, si no m'equivoco, d'Osona. Aquí teniu una àrea espectacular per venir en qualsevol època de l'any. És de pagament, però no és molt cara. Ara, temporada alta, a l'estiu són 7 euros al dia, inclosa la llum, i a l'hivern, fora temporada alta, té un preu de dilluns a divendres que són 4 euros, i si els festius, 7 euros, caps de setmana i festius. Vale? Hi ha, no sé, diré que hi ha unes 20 places aproximadament, totes amb llum. Aquí darrere meu hi ha la zona de buidatge d'aigües i els contenidors de brossa. I per pagar teniu un codi QR que us connecteu a una pàgina web, una passarel·la de pagament per fer introduir les vostres dades, el vehicle, el nom, cognoms, matrícula, etc. i fer el pagament directament. Cada 24 hores s'ha de fer el pagament. L'entorn de l'àrea és espectacular. No en tenc idea, però ell ho fa que queda bé. No tinc ni idea, clar que tinc ni idea. El vi s'ha de deixar respirar. Mira la llàgrima. Sucar el dit. I després de tot aquest ritual, Sant Hilari! Som-hi a Truitas! Cuidado! Segur que sortim? Ja ho veurem. Jo surto? Jo no. No? Jo no surto. Ara, a veure, ara, sí. Espera, a veure, vaig a mirar. Que la càmera es nova. No, no surto. No surts. Som-hi a Truitas. Anem a veure si trobem pa a Viladrau sense fer tard.
són les 7 de la tarda. L'únic problema que té aquesta àrea és que està a baix i el poble està a dalt. O sigui que els toca pujar escales. I després tenim tot de baixar. Exacte. Vinga. Si no trobem pa, comprarem embotits. Exacte. I si trobem pa, també. Fins ara. Apa. I hi ha aquest caminet. I després, més amunt, hi han escales. I l'hivern està gelat. Sí. Hi ha unes quantes d'aquestes escales. Es pugen bé, eh? Sí. I encara queda una pujadeta, però... No els hi diguis, que si no, no vindran. Ai, però vaja, ja quasi que estem a dalt. Es puja bé, per això. Sí. Viladrau és un municipi de la comarca d'Osona. Està situat en un entorn privilegiat dins del Parc Natural del Montseny, la qual cosa ja van descobrir algunes famílies benestants de Barcelona i van convertir Viladrau en el seu lloc d'estiueig. Mireu quin jardí més xulo pels clients de l'hostal. Superbonic. Aquí al carrer principal hi ha una ferreteria, un caixer i algunes botigues. I l'església, la biblioteca. Galetes de castanya. Ui, aquí hi ha de tot. Rere aquest pa. I què hi ha? Tenim pa. Tenim. Va, què? I tenim un croissant per aquí. Quines botigues més? Doncs aquí a la plaça teniu de tot. Un parell de forns de pa, un supermercat, carnisseria, ferreteria, absolutament de tot. Avui ja no pots caminar, eh? Sí, està clar. Ja veus. Passa, noia. Molt bé. Gràcies. Va, moltes gràcies. Seguirà acabant. Sí, perquè a més no es veu res. Ens han obert l'església per nosaltres, però no hi ha llum. Mira, això sembla romànic. Però això d'aquí ja no es veu. Mira, és de plàstic. Què diu Montseny que és de plàstic? A veure si puc gravar alguna cosa. I de sobte, els llums es van encendre
i vam veure l'església en tota la seva esplendor. L'església de Sant Martí és d'origen romànic, tot i que també té elements barrocs, com les capelles laterals o la mateixa façana. Aquí dins hi ha unes relíquies i calces i algunes joies litúrgiques. Doncs hi havia la porta de la sagristia o la vicaria o el que sigui oberta i ens havia entrat a preguntar si ens podien obrir l'església. I ja ho he vist, ens han obert i l'hem pogut gravar, ens han encestat junts i molt bonica. I això també és molt bonic. Bon dia, senyor Truitas. Continuem a Viladrau. Aquí darrere meu hi ha una casa que em sembla que és com un centre d'informació. Anem a veure si està obert, perquè sempre que hem vingut estava tancat. Llavors hi ha aquestes escales. Per pujar cap a dalt. Per pujar. I només hi ha dues. Després ja has de fer caminet o fer tota la volta per la carretera. He hagut de tornar a la pelotilla perquè resulta que tinc la targeta plena i ja és la segona de les vacances. Després buidaré una miqueta d'arxius al portàtil i que em doni temps d'acabar de gravar avui i demà, que puguem fer. Vinga, ara ja vaig cap a l'edifici aquest que us havia dit i us ho ensenyo si està obert. Doncs estava confosa, no és un centre d'informació, o potser abans ho era, però ara ja no ho és. És una aula de música, i fan coses de terrissa, però clar, evidentment, ara està tancat. I fan coses tan boniques com aquesta. Aquí a Viladrau teniu moltes rutes senderistes per fer. Hi ha diverses fonts. Hi ha un castanyer monumental que no me'n recordo cap on és. Però hi ha moltes opcions. Ens anem d'excursió. A veure on arribem. Ara anem cap al molí de baix. I aquí hi ha uns petits gorgs, que a vegades hi ha més aigua. Per banyar-se, ara hi ha molt poqueta. Un pal de la llum. Flotant. Flotant. Això és l'antic molí, si no m'equivoco. O les restes. I aquí hi ha un gorg una miqueta més gran. Aquí. Thank you.
Som-hi, truites! Estem aquí amb la Susana. Hola! I aquest és l'últim vídeo d'aquestes vacances d'estiu. Els propers vídeos no sé quan seran ni com seran. Ja veurem. Recordeu, Dream, Travel, Dream. Somia, viatge i somia. Somia, somia. Fins aviat, som-hi, truites! Adéu! Va. I aquí en Xavier buidant l'autocaravana. Esperem que aquesta sèrie us hagi agradat i, com sempre, ens agradarà llegir-vos els comentaris. From the sideline.